Dret de societats. El dret de societats el que fa és regular l'activitat econòmica o l'activitat empresarial quan s'exercita no per una persona individual, sinó per un col·lectiu, és a dir, per un grup de persones, per una societat, per una entitat. En puritat, el dret de societats només haurien de ser les societats civils i mercantils, en sentit estricte només aquelles que estan regulades en ambdues legislacions. El que passa és que en sentit ampli introduïm o incluïm dintre del dret de societats totes les altres formes jurídiques, siguin les que siguin, encara que no siguin estrictament civils o mercantils. Per exemple, doncs les associacions de gent que d'alguna manera fa una activitat d'empresa per aconseguir diners, per aconseguir capital, a lo millor tenen una petita explotació d'un negoci de bar. I són una associació que no tenen ànim de repercutir o de recuperar o de repartir beneficis entre ells, sinó a una finalitat social. També incluïm aquí les cooperatives, que són fora de l'àmbit mercantil i fora de l'àmbit civil, són laborals. Però com que tenim o volem que el dret sigui molt integrador, les incloem totes.